dic Anna Puig, el meu projecte d'emprenedoria és transformar llet de vaca en productes làctics i començo a utilitzar les instal·lacions del PENS aquí a l'Obrador Compartit Formatger. Volia fer alguna cosa propi i alguna cosa amb les meves mans. I sempre m'han agradat els formatges i aleshores vaig dir per què no? I em vaig començar a introduir en el món per veure si era una idea factible o no era factible. Per fer una formatgeria un ha de fer una inversió d'instal·lació molt gran i crec que venir aquí a l'Obrador del PENS dona aquesta oportunitat de no haver de fer una inversió prèvia i tastar si realment el producte que jo vull fer és vàlid per comercialitzar-lo. Hola, soc en Joan Rius, soc agricultor i ramader de la tercera generació ja i actualment utilitzo la sala d'esfer i obrador del Parc Rural de Montserrat. A mi m'agradaria tirar més cap a la forma de venda directa, ja que penso que fem un producte que realment és molt bo, però no està gens valorat. Al final, qui fa els diners en el sector no som nosaltres, sinó és el que ho ven al supermercat o a grans superfícies. Quan realment el producte ens l'haurien de pagar bé a nosaltres, que som els que dediquem tot l'esforç a fer allò i al final creiem i sabem que és un producte de qualitat i per això la idea que tinc jo a l'hora de fer canvis és donar valor a aquest producte, no sé si de forma directa o intentar trobar nous mercats, però que ens valorin realment el que estem fent. Un obrador compartit és un equipament agroalimentari que es dedica a la transformació, elaboració, manipulació, depèn dels processos que fa, dels productes agraris i agrícoles, és a dir, pot transformar productes vegetals, animals i fins i tot productes més artesanals que no són lligats a l'agricultura. Per mi és una oportunitat de poder provar, de poder fer proves amb el producte que acabaré llançant al mercat. És una oportunitat perquè no he de fer una inversió inicial molt gran, també per poder fer sinergies amb altres persones, amb poder conèixer altres projectes i mai se sap si acabaràs col·laborant o no. I jo crec que hi haurien d'haver-hi més obradors compartits tant amb el tema de la llet com amb qualsevol altre àmbit. És una forma d'estalviar-se molts diners per l'agricultor, per no tinguer-se de fer una sala de desfer a casa seva i et va molt millor perquè realment vens aquí, talles tu la teva carn, marxes. En realitat també va molt bé per tindre contactes i seguir aprenent d'altra gent, que al final penso que els agricultors ens hem d'anar ajudant uns amb els altres, que és l'únic que ens queda. Ja som un 1% de la població que treballem en això, per tant ens hem d'anar ajudant entre nosaltres i anar creant xarxes de suport i anar tirant endavant. És un equipament, un establiment on conflueixen una sèrie de persones i sobretot de valors, perquè es tracta de treballar en comú. Cadascú individualment té la seva parcel·la de treball, un farà galetes, l'altre farà formatges i l'altre farà segurament vi o que sigui, fins i tot relacionats amb la carn, naturalment. Però en qualsevol cas tenen uns elements en comú, uns elements de sinergies entre ells, de valors més enllà de la complicitat que els aporta el fet de trobar-se en un espai compartit. I que, a més els empodera per fer coses junts, no només la seva transformació com si fos una indústria individual, sinó que col·lectivament poden emprendre d'altres elements en comú. Un obrador compartit funciona principalment enviant la teva sol·licitud, presentant el teu projecte
hi ha uns punts que es valoren, vull dir, d'on trauràs la llet, si presentes un pla d'empresa, hi ha diversos punts que et donen a tu puntuació per ser escollit o no per utilitzar l'obrador compartit. I després tens uns horaris, no? Hi ha uns horaris molt flexibles durant el dia perquè l'horari és molt ampli, és de 6 del matí a 10 de la nit. I el que sí que és, perquè tothom tingui cabuda, són 20 hores a la setmana. Podem utilitzar l'obrador 20 hores a la setmana, que són suficients per poder produir. Fa uns anys enrere, el que fèiem era llogàvem a un senyor que es dedicava a despassejar carn i a fer lots, i ens feia uns lots amb les vedelles que havien nascut a casa. Però ho vam deixar de fer, degut al cost econòmic que tenia portar la vedella fins al senyor que s'encarregava de fer els lots i tota la sèrie de tràmits que això comporta, ho vam deixar de fer perquè no ens sortia a compte. I jo una mica la meva idea és tornar a intentar començar aquesta roda, que tenint coses com aquest obrador ens va molt bé i ens ajuda molt a tots, la veritat. Beneficia sobretot el territori i fa una cosa molt interessant, que és que dinamitza d'altres activitats. I això és molt interessant perquè tenim un problema molt greu en els espais rurals, sobretot en temes de dinamisme agrari i alimentari. I llavors això ens permet desenvolupar d'altres projectes, d'altres idees, ser molt creatius. L'espai rural és un dels espais més creatius a l'hora de desenvolupar emprenedoria. Per tant, a partir d'idees molt simples, de vegades posant-los simplement en comú, doncs fa que puguin sorgir d'altres idees, d'altres projectes, i que joves que segurament no tenien gaire relació amb aquell espai, però que els seus avis, els seus pares o el que sigui, doncs retornin amb idees i transformin el seu projecte professional en un projecte de vida. Iniciatives com aquesta, com la que hem fet BCN Smart Rural, són les iniciatives que s'haurien de fer i tirar endavant per ajudar a la gent del sector, a la gent dels pobles que està començant, a joves com jo que volen fer venda directa. Doncs això és una manera de posar-los més fàcil totes aquestes opcions i s'hauria d'agafar exemple com països com França o Alemanya, en què cada municipi o cada poble hi ha una sala de desfer com aquesta. I penso que és el que s'hauria de tornar a implementar, ja que si marxem 40 anys enrere, això n'hi havia a cada municipi quasi bé també. L'únic que van anar tancant per com van anar les coses. Un obrador compartit, ja sigui làctic o sigui alimentari o del tipus d'obrador que sigui, és una ajuda molt gran i n'haurien d'haver-hi més i s'hauria d'impulsar més aquest tipus de producció, aquest cercle productiu. Després de la pandèmia crec que s'ha començat a valorar el producte de proximitat. Anem a un consum molt ràpid i crec que ens hauríem d'aturar i veure realment el producte d'on ve i donar-li valor. I poder ajudar a la gent que hi ha darrere, que és el tot, no? Vull dir, els ramaders, els pagesos, l'alimentació surt de la terra i l'hem de cuidar. Si ens hi volem dedicar, hem de canviar les coses perquè això arribarà a un punt que serà insostenible. I buscar noves maneres, i la gent jo la veig motivada, vull dir, tinc companys que són agricultors i conec molta gent del sector, i està motivada. Hi ha molta gent jove, amb ganes de canviar les coses. Se'ls ha de donar l'oportunitat i se'ns ha de donar l'oportunitat des d'administracions, la gent que compra els nostres productes, que en siguin conscients de què estan comprant i al final podem canviar, jo crec, les coses. És un canvi de model. Ja no respon a aquelles dinàmiques de produir més que està tenint la producció lletera, per exemple, i que l'ha portat en un camí del no retorn. Ja no és la idea d'emmagatzemar per fer-se gros, tot el contrari. És valoritzar, fer cadascú la dinàmica que creu ben dimensionada per un espai i un temps determinat, i entre tots, entre tot el col·lectiu, doncs són els que marcaran la línia de futur.